i Eslovàquia. Estem a punt de viure doncs, aquesta repesca buscant aquests quarts de final, com bé dèiem, entre el... no només en guanyar aquest partit, els hi valdrà aquests dos equips. És cas entre Suècia i Alemanya. Sé que perdoneu, després seguit dels... El perfil esquerre de la televisió, a la dreta el Brasil, que ja tindrà la primera. Atenció a la passada a l'interior, en propi terreny de joc, recupera Eslovàquia. El primer llançament, no arriba a porteria, enfila el 2x2 al Brasil. Des de l'esquerra, l'arrossegada ha sortit disparada. Haurà d'afrontar un altre partit demà. El primer llançament atura... ...de la Marbella respecte al darrer enfrontament. Al nivell. Atenció, l'intent d'Eslovàquia, Juric. Nova rotació a la pista. Repassem els golejadors. Compte això que dèiem, que només ha jugat dos partits. Eslovàquia, l'1x2, la jugada espectacular, ara de metres, agafa embranzida el llançament, un altre de Neumann. El refús ara, l'aprofita Eslovàquia, llançament, el rebot. Ha perdut l'estic, l'equip compta ara. L'oportunitat d'Eslovàquia, refusa. Una altra vegada jugant-se-la individualment Juric. Atenció. Doncs qui marxa és el dorsal 69. Mràzic. Aquí al mig, Geraldini, empipant. Se li ha escapat. Disc pel Brasil, l'arrossegada. I ha aturat Neumann una altra vegada. De ser gent freda, eh? Sí. Jo pensava seria americà. Articulant ara el 2x1. La tindrà Eslovàquia. Se li ha escapat controlant el Juric. I ara rebran la rèplica del Brasil. La passada al segon pal. Allà hi havia Neumann preparat. I recupera la igualtat. Compte ara. Els ha enganxat a l'esquena. Eslovàquia. I va de cara a barraca, l'arrossegada, l'obertura enrere, allà hi havia despenjat un dels eslovacs, el ganxo l'ha rematat, Zidnanski. Tornarà a posar-se en joc. Eslovàquia al disc, el 2x1, no l'ha gestionat gaire bé, continua assetjant però la porteria Eslovàquia. El disc mort, per l'esquerra l'arrossegada, conjunts que voldran... guanyar el seu partit per... I el gol. Compte, el primer del partit. Gol d'Eslovàquia, gol de Juric. I pocs partits hem vist en què hi hagi un gol. Jo no en recordo. Veurem. Primer per això, per creuar-se amb els Estats Units, en cas de que... Decideix tocar cap enrere. Des de tres quarts, el llançament de... Patina amb rapidesa ara la selecció eslovaca. I va Eslovàquia, la rematada i el gol. Dominadora la selecció europea i ho aconsegueix traduir en gol. 0-2 al marcador, poc abans d'arribar al final. Xala. Sí, de... compta ara. Compta la triangulació i atura fent la... El Pol Olivella. El Pol Olivella. Que ells ho seguien a través del Xala. Bé. La concentració de... Buscant la passada a l'interior, ho ha fet ell tot solet. Ha rebut ara una patacada. Gons la tindrà Eslovàquia, el llançament. Refusa la defensa. L'equip que s'emporti aquest partit. Demà buscant obrir el terreny. Compte que fa de boia aquí un dels seus davanters. La rematada amb dues instàncies d'Ertel. Victòria. Tancadet al Brasil. Aquí per aquesta banda esquerra, Eslovàquia no ha connectat. El 3x2, Calela, és Calela, provava el que el fiqui en el partit. La tindrà Eslovàquia, el llançament. Seria ben interessant. El 2x2 d'Eslovàquia, des de l'esquerra, buscant el primer pal. I ara pot sortir en perill la selecció. És Sano, compta la pèrdua. La passada és dolentíssima, la definició i ha aturat Marang. Ertel deixant-la en curt per Zabó, el llançament del seu porter.
Encarrila ja a la dreta Eslovàquia, el llançament gol. I el gol! El Brasil per aconseguir guanyar aquest partit. Eslovàquia que encarrila i molt. Aquest és Guzmán, pot provar el tir, ha tapat bé el porter. El refús és boníssim perquè l'aprofiti Simnanski, s'ho fall tot solet, la definició. Serà muntar l'atac, atenció, el llançament, atrapat. Enfila el 2-1 al conjunt eslovac, hi haurà passada cap a l'interior, la rematada finalment. Oh, quina aturada! De Simonic. Encararà, amaga el llançament i ha aturat una altra vegada Marangoni. Bon detall, Unac, en aquesta conducció. Aquí veiem novament l'aturada del porter brasiler que està salvant. Va jugar ja en zona de perill a Eslovàquia, llançament des de lluny, atura el porter brasiler. Hem de veure ara des de la dreta la passada a l'interior i una altra aturada. Donant ja per perdut el partit, però bé, amb poca convicció en atac. Recupera Eslovàquia, el tir, el rebot queda viu. La segona d'Eslovàquia contra el Liverpool. El córner, no? Sí, sí, sí. Que després queda... Semblava molt clara, però ara qui la tindrà clara, Eslovàquia. L'ha pescat Juric, la rematada i el gol! Tit a 3,5 pel final. Ara hi haurà temps mort a la pista per part de la selecció brasilera. Contra la pèrdua se l'emporta Silva. És 2-2, el llançament. I continua per banda esquerra Eslovàquia. L'acció individual de... Per aquí banda esquerra, corria un dels seus companys, ha decidit cap a la dreta, el llançament i el gol. Gol. Vèiem, aquí, com enfila l'atac Zabó, cap a la dreta. I un jugador... Tots els jugadors. Ara el llançament, atura jugant el conjunt europeu. La triangulació és boníssima i el gol. Gol d'Unac. Unac, el seu primer gol del seu compte particular en aquest match. Aquí veiem la bona triangulació dels eslovacs. Sí, sí, jugada, creuadeta darrere del disc. I ha estat exemplar la jugada. D'aquesta és de pissarra. I tancarà aquest resultat, esperem que el proper duel el tinguem més igualat, no, Guillem? Una mica.